a ja.cat/Sants. I dilluns 21 de novembre a les 6 de la tarda a la Fundació Sierra i Fabra. Més informació a ja.cat/Sants Badal. Ajuntament de Barcelona, districte de Sants-Montjuïc. Un de cada 3 infants a Catalunya es troba en risc de pobresa o exclusió social. Les administracions públiques han d'acabar amb aquesta vulneració de drets. Tu també t'hi pots implicar. Al Casal dels Infants garantiràs activitats educatives i de lleure a infants i joves en risc d'exclusió social. Festa voluntari o voluntària a casaldelsinfants.org. De dilluns a diumenge, la ràdio en directe de Sants-Montjuïc. Colea 18, cerquita de la estación de Sants, un rincón de arte en Barcelona, por bandera ser un sitio peculiar. Somos el Pablo, el Petit Carbón, recetas de la yaya con cariño y mucho amor. Guardamos su sonrisa en 1.000.000 de fotos, chupando aquel caracol. Somos el Pablo y el Petit Carbón, fina de mercado en pesquita como sabe, recetas de leyenda, costumbres de una tierra, historias de amor. El Pebrot i el Petit Cargol, al carrer Alcolea número 18, molt a prop de l'estació de Sants. Ona de Sants-Montjuïc no es fa responsable de les opinions d'aquest espai. El realitzador és l'únic responsable. Que se depilan las cejas y se pintan mucho, mucho el pico detrás de algún viudo rico. Hola, ara de seguida parlarem amb Paula Grande i Anna Ferrer, aquí a Districte Viu, a Ona de Sants, Ona de Sants.cat. Y aquí están las de 40 y también las de 45. Botella exquisita de primera que pronto se convertirá en una de 60. Y también en una de 65. No hay quien las bisagre, son una botella, un garrafón de vinagre. Poncellanera i mare i en som. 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 Sota una olivera. Doncs estem aquí a Districte Viu, Ona de Sants, Ona de Sants.cat, i anem a parlar amb Paula Grande i Anna Ferrer. Hola, Paula, què tal, com estàs? Hola, bona tarda. Molt bé. Molt bé, doncs mira, ara passa un momentet, vaig a l'altra banda, que estic aquí al control, vale? I ara anem a parlar també amb l'Anna, la trucarem també, i de seguida doncs, anem a fer aquí aquest apanyo que hem dit. Ens fa molta il·lusió que heu fet sold out al Centre Cultural Albareda, per això, en ocasió del Barcelona Districte Cultural. Moltes felicitats, Moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs ara de seguida estem amb vosaltres. Vagis, Catarineta, que ton pare pres vindrà, que arribi l'hora que vulgui, jo a la plaça em vull anar. Es cap de mitja horeta, son pare ja va arribar. On és la Catarineta, que no hi sigui per sopar? A sa plaça fan ballades i ella n'ha volgut anar, i son pare agafa ses cordes i un garrot a cada mà. La primera garrotada un braç li va fer saltar. Doncs estem aquí amb Paula Grande i parlant sobre aquesta actuació que hi haurà al Centre Cultural Albareda el dia 25 de novembre. Hola, què tal? Hola, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs ens fa molta il·lusió que heu fet sold out, la veritat, que és una meravella que pugueu emplenar al Centre Cultural Albareda, que és un lloc que ens agrada moltíssim i que bueno, doncs, s'ha de tenir sempre en compte
perquè és un lloc de referència per nous artistes i a més dintre del cicle Barcelona Districte Cultural. El disc és preciós. Com va sorgir tot el projecte vostre i aquest disc? Moltes gràcies. Doncs el disc va sortir perquè vam fer la proposta des del Cantut. Ja s'havia fet un disc, diguéssim, del recull d'aquestes músiques i cançons de tradició oral, i llavors em van proposar des d'allà, jo li vaig proposar a l'Anna de fer-lo juntes, i així és com vam arribar fent aquest disc de Vega. Molt bé. I doncs per l'elaboració de les cançons, la inspiració que heu tingut en altres referents que tingueu, com cantautores o grups de música? La inspiració de les cançons, clar, com que les cançons són cançons que ja estan escrites, perquè, com deies, un recull al Cantut de cançons de tradició oral de les comarques de Girona, entre moltes altres coses, però aquest projecte, diguéssim, que parteix d'això, d'aquest cançoner, que es pot trobar per internet, tothom que vulgui el pot consultar, al cantut.cat. Doncs amb l'Anna vam agafar aquest cançoner, vam fer una tria amb paraules clau que tenien referència a les dones, diguéssim, dona, mare, filla, dida, minyona, etc. I arrel d'aquí vam obtenir una sèrie de cançons i vam anar fent com tries i tries. Molt bé. I la veritat és que és un tastet preciós. No tenim la sort de poder ser-hi el dia 25, però vosaltres actuareu a més llocs, suposo, dintre del Barcelona Districte Cultural, no? Sí, actuem aquest mateix dia 25 a l'Albereda, com deies tu, després el dissabte 26, el dia següent, actuem al Vila Urània, i després l'últim concert, perquè n'hem fet ja uns quants, aquests són com els últims, és el 10 de desembre a la Farinera del Clot. Molt bé, doncs jo com a molt tard aniré a la Farinera del Clot perquè em fa moltíssima il·lusió veure-us. És un gran descobriment per mi perquè no us coneixia i és el bonic de la zona de Districte Cultural, no? Que es pot descobrir nous artistes, es poden descobrir nous artistes i això és una meravella, la veritat. Ara estem trucant a l'Anna, la teva companya. Molt bé. Hola, Anna. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Estem fent aquí un invent perquè com no podíem trucar-vos a la vegada a les dues, però així almenys parlem totes tres sobre aquest disc, les vostres actuacions dintre del Barcelona Districte Cultural i doncs la veritat que ho agraïm moltíssim de tenir-vos aquí. Un altre dia esperem que pugueu venir a tocar aquí amb nosaltres, a veure si de cara no al concert de Vila Urània, que està molt a tocar perquè actueu el 25 de novembre al Centre Cultural Albereda, que és divendres, i el dissabte esteu al Vila Urània, però pel 10 de desembre ens agradaria que us passéssiu per aquí per l'Ona de Sants, si pot ser. Per mi serà molt difícil perquè jo estiré a Madrid tot aquell mes i arribo dia 10 mateix. I doncs a veure si podeu venir per la maratona. A veure, és que fem una marató per recollir joguines per als nens, que el farem a principis de gener, que és les festes de Nadal, i ens agradaria moltíssim que poguéssiu venir. I quan es fa? Del 3 al 5 de gener. Clar, a mi m'agafa Menorca. No pares. Jo ja dic que també estic fora. Doncs almenys a veure si podem tenir a una part de Vega, a una de les dues, a la Paula potser, i amb tu per telèfon. Vale, ho parlem. A veure, la Paula no sé si que també està fora. Sí? No pareu, noies? Sí, exacte. Jo deia això també, que al gener també estic fora. Són dates, jo crec que entre una cosa i l'altra, i que més enllà de Vega, tant l'Anna com jo estem amb els nostres projectes personals, diguéssim, propis, suposo que les agendes per això es van omplint. Això és molt bo, que l'agenda estigui plena. Però doncs ja ens esperarem, febrer, març, quan toqui. Ja us esperem. Ens fa molta il·lusió. És que la veritat és que la vostra música també dona molt per acústic i aquí a la ràdio és una sensació meravellosa sempre tenir els músics. I a més tenim ara també un magazine que fem els dissabtes que sempre tindrem música en directe. O sigui que esteu convidadíssimes tant aquí a Ona Cultural, a Districte Viu, com també a Com està el món els dissabtes. Sempre que us vagi bé sereu molt benvingudes vosaltres. I ens agrada molt el vostre estil, que és aquest recull de música de Girona. Com us vau trobar totes dues? Paula? Vols anar-hi tu? Li vam proposar a na Paula primer i aquest projecte i na Paula m'ho va proposar jo de compartir-ho, aquest procés, i va ser molt
supergustós, no? De poder compartir tota aquesta investigació d'aquest arxiu, decidir que volíem que la dona estigués en el centre d'aquest projecte i del nostre discurs envers la tradició, diguéssim, i compartir tot aquest procés, com dic, de recerca i de creació, sí. A més, la dona, lògicament que m'encanta el vostre article, Salat, doncs és ara mateix, el dia 25, actueu el mateix dia del 25N, que això és també molt simbòlic, no, noies? Sí, la veritat és que sí, el 25N, Dia Internacional contra les Violències de Gènere, i sí, és... jo sempre m'agrada dir, quan hi ha aquestes efemèrides, 25N, 8 de març, en caire una mica més i en to reivindicatiu, que a mi personalment m'agrada molt que ens truquin i ens cridin per fer aquest tipus de, de reivindicacions i d'actes, però que també està bé diguéssim, que tots aquests missatges, com el que hem fet amb l'Anna, amb Vega, no?, puguin estar al llarg de l'any programats en els diferents llocs. Així que, o sigui, és una data especial i sí, a mi sempre m'agrada posar la reivindicació també de que puguem estar presents durant tot l'any. I tant. Total. I bueno, doncs, esteu contentes com esteu tenint la rebuda del públic amb el disc? Sí, està sent molt bonic també aquesta fase, no, d'ara del Barcelona Districte Cultural, perquè al final et posa en contacte amb un altre tipus de públic, no? Que en realitat és com un circuit molt diferent del que havíem fet fins ara, i que a més ho estem fent acompanyat d'unes activitats pedagògiques que hem fet per persones majors de 65 anys en els centres cívics i a centres de dia de gent gran, i la veritat que complementar els concerts amb aquesta relació més íntima i més propera amb el públic que després ve, no? o que forma part d'aquell barri, si més no, en els quals després cantem, doncs està sent molt enriquidor. Sí. Fantàstic. I bueno, la veritat és que us felicitem moltíssim. El segell és un dels segells que més ens agrada, que és Banc Robert, s'agrada moltíssim, i sempre aposta per talents doncs, joves, emergents com vosaltres. I bueno, ens agrada molt. No sé si coneixeu també Clàudia Cabero, la coneixeu? Sí. Sí, doncs Clàudia Cabero ha estat per aquí també, i bueno, suposo que la convidarem dintre de poc. Llavors, que ens agrada aquest tipus de música, no? De cantautora, de dones, de dones que ens rescaten coses dels arxius històrics com vosaltres, no? I dones que empoderades, no? Que es porteu històries d'altres dones del passat, però que són molt presents, no? Sí, o sigui, amb això que dèiem abans, que vam fer aquesta selecció de l'arxiu, tenint en compte la dona i posant-la al centre, va ser molt amb la idea de veure quin era el paper de la dona en la música i en els diferents àmbits de la vida, a casa, a la taverna, en l'àmbit més litúrgic, quines històries s'explicaven i de quina manera la dona era més objecte o més subjecte de les coses que passaven a la vida. I aquest ha sigut el centre tota l'estona de Vega, jo penso, aquest i les àvies. O sigui, com també donar veu i donar visibilitat i una mica d'alguna manera, entre cometes, fer memòria històrica a través d'aquestes cançons i retre un petit homenatge a les nostres àvies, primer, diguéssim, o en concret, tampoc no diria primer, i llavors a totes les àvies en general, que al final han sigut elles les que han traspassat i les que traspassen, no?, les àvies i les mares, el llegat aquest històric, no?, cantant cançons. I l'Anna què diu? Anna? Totalment. Sí, totalment. És que jo crec que d'alguna manera està bé, no?, com una necessitat de la nostra generació de mirar enrere d'on venim, perquè també crec que som una generació que com us ha enganxat com un canvi de paradigma, no?, i que nosaltres estem com enmig d'aquesta transformació, no? No som ni un paradigma ni del nou, ni del vell ni del nou, no? I jo crec que una mica per entendre les coses que estan passant ens va molt bé veure d'on venim, què hi havia abans, no?, com per ubicar-nos també, no?, i com per entendre la nostra identitat cultural i què en pensem d'això i on ens posicionem, I crec que en aquest sentit per això també pots estar fent tota aquesta tasca de recuperació i de relació amb la tradició, no?
Doncs enhorabona per aquesta tasca tan bonica que esteu fent i també esperem poder veure-us en directe, si no podem a Vilaurània, a Capfranera del Clot, i que ens alegrem moltíssim que heu fet sold out al Centre Cultural Albareda, que és un lloc que ens agrada moltíssim personalment. És una gran sala de Poble Sec. La gaudireu moltíssim si no la coneixeu encara. Heu pogut ja estar allà? Jo crec que no. Molt bé. Ja veureu, té molt bona acústica, s'està molt bé allà i el públic sempre és un públic molt fidel a l'Albareda, que és un públic que li agrada molt la música. Sí. Que bé. Doncs enhorabona i esperem parlar ben aviat amb vosaltres un altre cop. Moltíssimes gràcies. Una abraçada ben forta a totes dues. Gràcies, adeu. Adeu. Gràcies, adeu. Doncs ha estat un superplaer parlar amb Paula Grande i Anna. Espereu que ara ens surt el cognom d'ella. Ara ens sortirà. Se m'ha anat al cap. Anna Ferrer, disculpeu. I la veritat és que són meravelloses i ha estat un plaer gran parlar amb aquestes grans cantants, músiques i que han publicat a un segell com Band Rover, ni més ni menys, que és un segell amb paraules majúscules. Amb majúscules. Doncs ara també anem a parlar una miqueta de notícies de Sants Montjuïc, que ens queda una estoneta, i passem a la música que tenim... anem a passar un momentet una miqueta més de música de Paula Grande i Anna Ferrer, abans de marxar, perquè la gaudiu del tot. Ara amb els 3 milionets. 3 milionets!